Som a Granollers, hem vingut a veure una rampa. Una rampa d'aquelles que posen al costat de les escales, diguéssim, per baixar la gent gran o els que van carregats amb carretons, el que sigui. Però ja verà, ja verà. Diuen que es fiques una garrafa d'aigua davant de la porta, els gossos no es pixen. Però clar, per tenir aquesta merda de garrafa amb aigua podrida, quasi bé val més que es pixin. Sí, tienes razón. Heu anat mai als jutjats a Granollers? Sí? Hi ho heu trobat? O esteu prou de sort, perquè pel que és el cartell, que el van fer de xapa rovellada, diu, les lletres com les posem, les lletres? Diu, posa la xapa rovellada, també, que destacaran. Cada vez la gente es más inteligente. A la gent original se'ls ha de premiar d'alguna manera. Tu tens un taller mecànic i et dius Bosch, de cognom, Bosch. Quin nom li poses al taller? Oita. Auto Volkswagen. Audi, Seat, Volkswagen. Que me parto. Ara sí que hi som, carrer Camprodon, cantonada amb carrer Lleida. Han posat unes escales perquè la gent pugui pujar i baixar i al costat han tingut la delicadesa de posar una mica de rampa, per si tens mobilitat reduïda, persones grans amb el carro, gent amb cotxets. Això pinta bé, anem bé. Passa per aquí habitualment, aquest carrer? No. No? Ha provat mai de pujar per la rampa? Sí. Sí? Seria tan amable de provar-ho, un moment? Bueno. Va, anem. Quan vulgui. Hay que firmarse. Vamos. ¿Cómo se llama? Lorenzo Bañado. Lorenzo. Vamos, Lorenzo. ¡Vamos, campeón! ¿Qué, sigo? Siga, siga. Usted puede. Lorenzo. Lorenzo. ¡Bien! És en Jordi, el meu fill. Anda ja. Saluda, Jordi, maco. Hola, Ja està, ja està, ja està. Porta bé, Li pots fer de tot, guaita. Agafes de cap per avall. Ara el papa baixarà per aquí les escales, I tu baixaràs per aquí a la rampa. Què dius, que és molt empinada? No. T'ho semblen a tu, perquè des d'aquí dalt es veu així, però no. Veuràs que arribaràs bé. No me fío un pelo. Oi. Ja està, el tornes a provar el cotxet. El mar de bé. La mentalidad de estas personas yo no sé cómo es, pero parece que les gusta meterse en follones. Ole tu. Ole tu.